El projecte Som La Marina va començar, el treball del grup, diguem, va començar l'octubre del 2016 i ens trobàvem una vegada a la setmana, cada dimarts, 2 hores, i anàvem treballant, perfilant com que volíem fer i treure d'aquest projecte, sempre treballant al voltant d'eixos com identitat, memòria històrica, barri, espai públic, desitjos de futur, empoderament dels ciutadans per canviar el seu barri. Yo creo que lo más interesante ha sido el inicio, ¿no? El saber que cada uno tenía su idea, cada uno venía a explicar su historia, sus momentos, qué creía que teníamos que plasmar, cómo tenía que ir el proyecto, y yo creo que era el momento más de crear, ¿no? El objetivo sería una mica usar diferentes veïns y miembros de entidades a trabajar de manera colaborativa. Teixir una xarxa que pugui realitzar un projecte conjunt. I per altra banda seria també com un treball una mica d'autoetnografia, de parlar per un mateix, no? D'autonarrar-se. La possibilitat de que no és algú que ve de fora a estigmatitzar una vegada més què és el barri de la Marina o de la Zona Franca, com es coneix des de fora, sinó que els veïns mateixos puguin parlar ells mateixos de què és el seu barri. El barrio de la Marina es un barrio de gente obrera, de gente luchadora, que lo ha sido siempre y que lo sigue siendo, y que tiene mucha proyección de futuro y que debe ser parte de Barcelona, que parece que esté fuera de lo que es la ciudad de Barcelona.